No et sentim, Lluís. Nova polèmica a l'Ajuntament de Bagà pel canvi del calendari de sessions. Els plens ordinaris, fins ara mensuals, passaran a ser bimensuals mentre les comissions sectorials s'agruparan en una de sola mensual. Aquestes modificacions es van aprovar el passat dia 22 de juny, amb el ple extraordinari celebrat al vespre. El canvi respon, segons l'alcalde Joan Onya, a adaptar les agendes al personal municipal disponible. El punt número 6 seria la modificació de les sessions del ple. El punt número 7 seria les modificacions de les comissions informatives i periodicitat de les seves sessions. I el punt número 8 seria la modificació de les sessions informatius per a l'assistència a òrgans col·legiats. Això és la modificació que hem cregut més convenient del cartipàs municipal, després de doncs, quants canvis que hi ha hagut, donat a diferents situacions. Nosaltres consideràvem o trobàvem que no estàvem optimitzant bé els serveis de la casa ni teníem el rendiment necessari, i d'aquí aquesta modificació. L'oposició no comparteix aquesta afirmació i acusen l'alcalde de voler limitar la participació dels grups de l'oposició, perquè, segons els regidors, les comissions sovint estan buides de contingut i només tenen el ple per exercir el control sobre l'equip de govern. Per això van advertir l'alcalde en forçar plens extraordinaris. Vull dir, és que la participació és nul·la, és com deixar passar el procés, deixar fer les comissions, però realment no informar ni debatre res i destinar-ho tot al ple. Què ens trobem al ple, llavors? Que és l'altre punt que es modifica, que el ple passa de ser mensual a també ser bimensual. Què ens trobem aquí? Doncs que els plens anem a cegues amb informació presentada en la Junta de Portaveus i on pràcticament tenim un torn de paraula per poder defensar les posicions o poder exposar nous arguments que, com s'ha vist en molts plens, podrien haver-se canviat, però per seguir aquesta manera tan rígida de fer les coses, doncs no es dona l'opció. Ens deixen sense un ple. Un ple que ha de servir per aprovar, per poder debatre temes de transcendència, per portar a aprovació temes importants pel present i pel futur de la vila, però que vostès, amb el seu tarannà antidemocràtic, això no ho estan fent. Però no s'amoïnin. La legalitat ens permet poder fer i seguir fent un ple cada mes, i els asseguro que com a oposició, per respecte al nostre electorat, per respecte als vilatans i als vilatanes, farem un ple cada mes. Vostès poden regular sobre els ordinaris, però vostès no regulen sobre els extraordinaris. I, per tant, per pocs números que facin, veuran que farem un ple cada mes. També van criticar que es mantingui a l'equip de govern el regidor Jaume Amills, el qual ha decidit abandonar el grup municipal de Junts per Bagà, Esquerra Republicana. Moltes gràcies a tothom per la vostra assistència.